Nosaltres som el grup de Víctor, Petra i Lluís. Hem fet aquest treball de la història, que comença amb la prehistòria. Les línies. La prehistòria es divideix en tres parts: paleolític, neolític i edat del sofà. De la prehistoria de la historia, que consiste de la edad antigua y de la edad que la prehistoria, el paleolític, eren un grup de 30 membres i eren nòmades que anaven caçant animals i agafaven la seva pell per cabanyes i pobles. En el neolític eren sedentaris i sempre estaven al mateix lloc i s'enreaven les plantes, domesticaven animals. Després va venir l'edat del metall, cap a 6.000 anys, on van inventar l'arada, la roda i feien objectes de ceràmica, coure. Va aparèixer amb l'invenció de l'escriptura, que després van arribar als fenicis i van conquerir tot, tota la península. Però després van arribar els grecs, els cartaginesos i els fenicis. A vegades anaven a les Illes Balears, que era un bon lloc per refugiar-se de Satan. La família va acabar quan els musulmans van vèncer als visigots en l'any 70. L'edat mitjana va començar en l'any 750 quan els musulmans van conquistar el Visigot. Van conquistar una gran part de la península. A l'any 756 van independitzar a l'Andalús el califat de Rabat i després va ser un califat en l'any 919. A l'any 1031, al-Àndalus es va dividir en regnes de taifes que estaven enfrontats entre si. Llavors van aprofitar l'enfrontament per contraatacar els musulmans. Llavors els musulmans van intentar reunificar l'Àndalus per agafar les seves tropes per parar als exèrcits cristians. Els cristians a l'arribada que conquistaven els territoris dels musulmans modificaren les seves fronteres. A l'any 1137, els comans catalans i el regne d'Aragó tots dos van formar la corona d'Aragó i després el regne de Portugal es va independitzar a les regnes de Lleó i de Castella, que després es va inventar i va formar la corona de Castella. En el 1200 es van unir els exèrcits cristians i van vèncer els exèrcits dels musulmans a la batalla de les Navas de Toulouse. A l'any 1492, Ibrahim de Castella i Ferran d'Aragó, els reis catòlics, van conquerir el regne